I tu com dius gràcies, tu? Vols sucre o no? D'on tens, tu? Quina hora Aquí hi ha gent del Sàhara, ¿De Rumanía? sí, hi ha que diu mucho més i... No, ¿por qué no digo? La paraulota aquesta dirà una cosa i dius, a la propera que ho esquerra. La passaré. Mira, això fica el present. La pata. Cristina, aquesta també La segona curva más a què? Something más. Jaume, estàs un moment per fora? Sí. Vale. Us deixo. Vaig a fer la ruta. Que vagi bé. T'ha agradat del circ grec? A mi m'agrada circ molt, perquè és molt divertida i tens molt de coses. Jo tinc molt interessant. Va. M'agrada els pallassos i... Pesca. M'agrada pallassos. M'agrada el pallasso. Què més? Tots m'agraden. Els cabells. M'agrada les barretes. Pallassos que hacen les barretes. Amb les barretes. Esa. Tot. T'ha agradat tot, però explica. Molt perquè el xica que té una vil i sube arriba i a baix i ja està.